dues colles, no? Un misto és un pal de fusta amb foc, no? Doncs era aquesta la idea, no? I, doncs, molt subtil, molt subtil. I la idea és aquesta, doncs, estar buscant altres vies de col·laboració amb altres entitats. El tema pendent, suposo que és el nou local. Sí, aquest és el tema pendent que tenim des que vam començar gairebé. Alguna crida aquesta perquè també una festa major. Doncs mira, estaria bé, sí, estaria bé tenir una seu social on poder, on que la gent es pugui dirigir, perquè ara mateix estem molt bé al centre cívic de Sobreguer, però tenim un problema d'espai d'amagatzematge. Tenim el rodet, que el tenim agafant pols, que estaria molt bé que poguessin tenir explotat en algun lloc. Tenim molt material, bastons, samarretes, records que ens van donant les colles que van venint a ballar amb nosaltres o que anem amb ells, i clar, tot això està ocupant espai extra, diguem, al centre cívic de Sobreguer, que no podem, i a casa dels balladors. Jo tinc una vitrina al menjador tota plena de records que ma mare em dirà algun dia que m'escolti a l'habitació. Sí, a l'habitació. Podem venir un dia a fer una ruta guiada de records dels pastoners? Un museu al final apuntarà, ma mare. Perfecte, doncs Robert Ramiro, moltes gràcies per atendre'ns i espero que la pròxima entrevista que fem sigui l'any que ve o sigui entre dins d'aquest any, doncs donar bones notícies i seguir així. Doncs sí, de fet ja te'n puc donar, titulars. Aquest any tenim previsió de créixer bastant i animem a que vingui més gent, els dijous al vespre a les 8 al centre cívic de Sobreguer o els dissabtes a 2:15 del matí, perquè aquest any sembla que tenim un grup de joves que comença a tirar i aquest any fundarem com a tal la colla de joves per primer cop en la història de la colla de Sobreguer.